nostre auxili és el nom del Senyor que feu el cel i la terra. Déu i Pare omnipotent, que per el profeta Eliseu veniu la font del poble d'Israel i sanaren les aigües de tota esterilitat i faldat. Invoqueu la teva misericòrdia per a que petrisques esta mort, a fi que d'ella provegem aigües abundants per a la salut i consol dels teus fidels. Per Jesucrist, Senyor nostre. Amén. Senyor nostre Jesucrist, fill de Déu i de la Verge Maria, que en el poble de Jacob buscareu saciar-vos de la set humana i així vareu demanar a la samaritana, prometeu un sortidor i un derrotat. Digna't enviar-nos sobre aquesta font la teua benedicció, per a que no es falten aigües saludables i estiguem replets de la teua benedicció, per a cantar les teues joances i els càntics d'acció de gràcies. Tu que vius com Déu Pare pels segles dels segles. Amén. Senyor Jesucrist, Salvador del món, que et vares dignar d'obrir una preciosa font d'aigua i sang del costat del teu sagrat cos. Que esta font protallara els 7 sacraments de la teua església, com admirable regeneració per a la salvació de tots els fidels. Que demanem que et dignes obrir les venes d'aquesta font sempre, que ella brollen contínuament aigües abundants per a la fecunditat de la terra i per la salut i el consol de tots els fidels que a ella s'acosten. Vos que viu i regneu pels segles dels segles. Amén. Pare, Fill i Esperit Sant, de vall i vos acompanye sempre. Amén.